Sí, según. Avui em passa constantment. Els meus veïns ja me coneixen, Nil. Què em dius? Els meus amics ni em parlen! I si et dic que tinc la solució als teus problemes? No pot ser, Pol! Què és? El Caracol Get Plus Build! I com funciona, Pol? És molt senzill. És suficient que te'l posis i se te'n van les vergonyes. Brutal, Pol! Brutal, Nil! Brutal! Però encara hi ha més! Encara més, Pol? Encara hi ha més! Imagina que t'has de comprar un cotxe i has d'acomiadar a mitja fàbrica! A un amic meu li va passar l'altre dia, Pol! Sense el Carapoker 3000 no es veia amb cor d'enfrontar-se als seus treballadors! Doncs amb el Carapoker 3000 es fot al carrer sense complexes! Truca a l'ETT, que no en quedi ni un! Una bona botifarra... M'estàs dient que si després d'un partit de futbol no m'agrada el resultat i vull baixar al pàrquing a increpar l'àrbitre, puc fer-ho? Efectivament! Sense cap vergonya, sense cap problema! Per què? Que per què? Perquè Carapoker 3000 és la... tia! Txec, xicotec! Que el teu amic el Bigotis t'ha regalat un vestit fet a mida... CAP PROBLEMA! Que no et faci vergonya, posa't alt, ningú et jutjarà! Carapoker 3000 és l'invent de l'any, s'adapta a totes les races, a totes les necessitats. És flexible, reforçat, increïble. Quan pagaries per això? Pel Carapoker 3000 no té preu. Sí que el té, i és assequible. Oh! Carapoker 3000, i que no et caigui la cara de vergonya. Truca ara. L'has trucat? Truca ara.